Això ja ho porta el temps ara. No fèiem cas del que deien i ara volem arreglar-ho i ara no s'arreglarà així com així això. Allí, no allí. A no sé quin dia era, però bé, no, l'altres d'ahir potser era. A mi m'agraden els documentals. I van sortir doncs, que no s'ha de menjar tanta carn, calla, calla. Això és molt, molt gros. I un salta. Diu, no s'ha de menjar tanta carn. Però ara us vaig a dir una cosa. Diu, no sé quants caps de bèstia hi ha al planeta. Tants quilos de merda. Tants gasos que llancen. Diu, així és que no és la guerra que es dolent, que són ells que carreguen el planeta. Em va fer, però de la manera que ho va dir, dic, tens tota la raó, xiqueta.